plataforma que té caràcter universal i vertebrador de tot el territori al País Valencià. No busquem no només ja col·laborar en les empreses que estan ubicades en una mateixa comarca, en una mateixa àrea industrial, àrea empresarial, sinó que busquem la vertebració de tot el País Valencià. És, com he dit antes, de cobertura a tot tipus d'innovació, no només tecnològica. Habitualment s'associa la innovació a innovació tecnològica, aquesta plataforma no. Pretén cobrir qualsevol tipus de filosofia d'innovació. És una plataforma dinàmica, proactiva, que el que busca és l'establiment d'aquestes relacions de col·laboració. La plataforma aporta ja informació seleccionada, filtrada i validada per a que pugui ser aquesta informació útil. Sabem que les empreses, el seu temps val molt i que, per tant, no podrem perdre el temps buscant informació, sinó que aquesta informació ja ha sigut seleccionada. És molt important també tindre en compte que no pretenem que siga unes pàgines grogues de les empreses. No volem. És a dir, així no tenen que aparèixer les 300.000 empreses que pugui haver a la comunitat. No. Tenen que aparèixer una selecció d'empreses, un grup d'empreses seleccionades que realment vulguin col·laborar i generar innovació de manera col·laborativa. I això és l'objectiu fonamental. Fer programes pilot per a que empreses definisquen els seus reptes, tecnològics o no, és una gran puntualització perquè és una de les coses que ens diferencia d'altres plataformes que n'hi ha per ahir. I que el que busquem és ajudar a identificar el repte en una metodologia pròpia desenvolupada per nosaltres en col·laboració amb consultors externs. Seleccionem aquelles empreses que encaixen millor en el repte de l'empresa i al final acabem presentant una selecció entre 3 i 5 empreses solucionadores a l'empresa reptadora. Anem a traure en companyia del Ministeri d'Indústria, Comerç i Turisme una convocatòria, dic, anem a traure en companyia l'IBACE i el Ministeri, arrel d'un conveni que hem signat amb ells, amb la Fundació Escola d'Organització Industrial, la EOI, pues una convocatòria d'ajudes per a donar suport a col·laboracions que sorgisquen de les accions de dinamització de la plataforma Somos Conecta. És a dir, que n'hi haurà en eixa convocatòria ajudes econòmiques per a eixa relació, per exemple, entre start-ups i empresa. No? És important que es coneguin el teixit productiu, que es conega entre ells. És important que l'administració estiga cooperant i col·laborant amb el món productiu, però entre ells també han de col·laborar.